Però per un moment, Alsina, parlant de Mossos, hem passat d'agost de 2017 i octubre de 2017 que els Mossos d'Esquadra van arribar a ser la policia de Catalunya. Tothom estava, diguem-ne, en fi, entusiasmat amb els Mossos. El paper dels Mossos d'Esquadra a l'1 d'octubre va ser un paper lloat per tot l'independentisme perquè van mantenir la posició que havien de mantenir, malgrat que altres no ho volien entendre. Hem passat d'això, en 3 anys, a que els Mossos d'Esquadra, a l'independentisme, els arriba a qualificar de forces d'ocupació. Potser que ens ho fem mirar. Això no ha estat gratuït. Ho dic com a autocrítica, nosaltres. Això no ha estat gratuït. És a dir, no ha estat no gratuït, no ha estat casual, això. És a dir, els Mossos d'Esquadra han passat de tenir aquesta imatge a una altra. I no oblidem que un estat, i amb això li dono la raó a Marc Bernardos, evidentment, per mantenir la seva integritat territorial, qualsevol, farà els possibles, perquè té mitjans, té recursos i té gent que està a les 24 hores del dia pensant com pot mantenir allò. I en el cas de l'estat espanyol, que és un estat que històricament sempre ha estat fallit en tots els ordres, sap perfectament que si Catalunya o el País Basc, evidentment, arriben a la independència, Espanya és la seva dissolució. Per tant, sempre utilitzaran qualsevol mecanisme. Mataran per la unitat d'Espanya, com van demostrar amb els GAL, i torno amb els GAL. Faran qualsevol cosa. I, evidentment, el que faran també és el cos de Mossos d'Esquadra posar-lo de la manera que sigui en contra de l'independentisme. José de Sardañola, què tal? Bona tarda.